Per mi el que més el satisfà de tot, més que els triomfs, els títols, les estadístiques, que evidentment li agraden, a qui no li agrada complir 1.000 partits i només haver-ne perdut 120, evidentment. O tenir tots els rècords de tot, tots els rècords de tot. El futbol anglès, el futbol alemany, el futbol espanyol, etc. Però jo penso que hi ha una cosa que el satisfà més, que és intangible, que és la sensació que ell té de que ha aconseguit influir en el futbol d'aquests 18 anys d'una manera més indirecta que directa, més de veure que ara doncs, hi ha molts equips de nanos, equips modestos, doncs, que surten jugant la pilota des del darrere, que ja no foten pilotades, que consideren la pilota com una eina que s'ha de tractar bé, consideren que el passi és essencial en el futbol, etc. Jo crec que això és el que més el satisfà amb ell, no?